Aquest tutorial us mostrarà com fer busques bàsiques en la base de dades multidisciplinària JSTOR, de la qual la UA té contractada la part d'Arts and Science. Veiem la descripció de la base de dades i fem clic en JSTOR. El quadre de cerca bàsica permet buscar per autor, títol de la part, per exemple, article o capítol, i títol de la publicació. Per exemple, la busca de documents sobre realisme màgic ofereix una gran quantitat de resultats. Si fem servir cometes, buscarem una frase exacta i es reduirà el nombre de resultats obtinguts. La llista de resultats es pot ordenar per rellevància i filtrar per diversos criteris: tipus de publicació, data, matèria i contingut a text complet. A més, en la busca bàsica podeu combinar diversos termes amb els operadors booleans i els parèntesis. Aquests us ajudaran a connectar, limitar o ampliar la busca. Així acaba el tutorial que explica breument la busca bàsica de la base de dades JSTOR. Si voleu completar el vostre aprenentatge, podeu consultar d'altres tutorials fets per la biblioteca. Gràcies per la vostra atenció.